Les feines de mitja jornada són una violació de les normes. N'hauré d'informar el Consell Disciplinari. Ha passat de llarg pel meu costat. En els meus 16 anys mai no m'havia sentit tan humiliada. Mai! Jo estimo la Seco i tot i així no puc ignorar el que sento per en Kay, en fi. Maki a seques. No tinc parents ni marit ni fills. Insinues que no et pots refiar d'una dona del món de la foscor? És tan típic de tu. Et penses que pots arribar al meu cor forçant el meu cos. Doncs vas ben equivocat. Li estic donant tot el meu poder físic, però no li fa cap mena d'efecte. De debò, no se m'hauria acudit mai enredar-los d'aquesta manera. Has estat molt intel·ligent. Aquests monstres viuen en un immens palau de gel en algun indret del nord. Ni el sol més càlid de l'estiu no pot fondre les muralles glaçades. Però aquest ha aconseguit resistir tots els embats durant segles. Si ara el té, la seva venjança podria ser terrible. Però saps perfectament que aquesta setmana hi ha hagut més alarmes del que és normal. Tant de bo pogués passar sense missions com aquesta. No et facis il·lusions, Asuma. És l'últim paquet que em queda i em moro de gana. Per cert, no m'havies dit que la Suma et vindria a ajudar? Aquest sempre parla molt, però a l'hora de la veritat res. Tot i que ets una mica pallissa, em sembla que formem un bon equip. Voleu menjar alguna cosa? Em sembla que ja és hora que feu un descans. Et vaig estar buscant. Com que no et van trobar entre les restes dels teus pares... M'has perseguit per seguir els passos del teu pare? Quina cosa més perillosa que portes. Ja tens una autorització de la policia japonesa? Vaig pensar que si hi deixava una fotografia d'ella, vosaltres la trobaríeu per mi. Benvingut, doctor Watson. Com li ha anat el viatge? Que no entra. M'alegra que s'hi hagi fixat. L'ajudo? Faci un cop d'ull al jardí, doctor Watson. Tindrà una sorpresa. Sí. Ha sortit a treballar. Diu que ja es veuran demà a l'hora d'esmorzar. Tingui la camisa neta i planxada, doctor Watson. Que li caldrà un hidroavió, senyor Holmes. Digue'm, on sóc? Què esteu a aquest jardí, noiet? Prou! He dit que tenia set, no que em volgués banyar. El que has de fer és regar les meves arrels. Potser serà millor que torni a esperar que plogui. Moltes gràcies. És aquesta campana de vidre que tinc al damunt. No m'arriba l'aigua i, a més, no puc respirar. Però què dius, Arió? Trobo que ets un noi una mica estrany. No t'agradaria anar-te'n ben lluny amb mi, Arió? Arió! És com si hagués viscut en un somni durant molt de temps. He buscat aquesta persona i eres tu, Arió. I nosaltres dos, on anirem, Arió?